quan parlem de sostenibilitat és molt important no només que tinguin en compte els materials que usen, com s'han produït o d'on venen, si són de proximitat o no, sinó hi ha una part important que és la social, que pugui garantir que en tot el procés de creació d'una prenda hi hagi un treball digne i que pugui aportar a la societat. Aleshores, els nostres alumnes, quan surtin el dia de demà a treballar, que puguin tenir tots aquests conceptes assolits. Cada vegada hi ha més interès, primer perquè s'entén que la qualitat de la peça de roba va lligada amb la sostenibilitat, perquè entenem que actualment a preu ja no es pot competir. I després també perquè hi ha molta conscienciació d'usar nous materials en el disseny, en el concepte de disseny de moda, no? Ara actualment estem intentant poder enfortir a la gent a l'hora de poder crear una marca pròpia tenint una visió d'entitat social i solidària, perquè creiem que el futur de molts dels nostres alumnes va per aquest camí.